Et penses que el veus, però no el veus. O sigui, Dius, no, sí, crec que és allò d'allà, però és un núvol, però tu vols creure que és allò al Montfuji, no? Yokoso! Nosaltres som a Aventura per Japó. Tornem ara sí que oficialment després d'unes setmanes de descans en les que hem tingut molt de temps per pensar, per treballar en noves seccions com la que ens porta avui aquí. I és que, com heu pogut veure en el nom, avui estrenem Aventura en companyia. I com diu el nom, en aquesta sèrie de vídeos comptarem amb la col·laboració de persones que, com nosaltres, tenen algun projecte o algun tipus de relació amb el Japó. Així doncs, no ens allargarem més i iniciarem aquesta secció amb uns convidats de luxe. L'Alexa i la Nichi, del podcast Konnichiwa des de Japó. Així doncs, comencem! Bona tarda i bona nit al Japó. Avui estem amb l'Alexa i la Nichi, que ara us parlarem una mica de qui són. Val. Bueno, l'Alexa és qui va contactar amb nosaltres per fer aquesta col·laboració i principalment el coneixem pel podcast KDJ, que és Konnichiwa des de Japó, en el que parlen del Japó, evidentment, i la Nichi col·labora en aquest podcast perquè, a més, porta ja entre 4 i 5 anys visquent i treballant al Japó. I ens sembla molt interessant tot el que pot aportar al vídeo, en el canal i en general sobre la cultura japonesa. I ja que tenim informació de primera mà, doncs què millor que vosaltres poder explicar millor qui sou, què feu, a què us dediqueu i quina és aquesta relació que hi teniu amb el Japó. Jo sóc l'Alexa i, doncs, com bé heu dit, presento el podcast que es diu Konnichiwa des de Japó. Està fet en castellà i en aquest podcast el que fem és, a través de les meves companyes i jo, el que fem és comparar una miqueta contrastes socials, culturals, educatius del Japó i els intentem parlar una miqueta durant una horeta i mitja i tindre una xarxa agradable perquè la gent es pugui documentar més, com feu vosaltres, no?, sobre el Japó. Llavors, crec que amb totes les persones que estiguin mirant aquest vídeo, crec que tots tenen un interès en comú cap al Japó, no?, i per això estem aquí. I tot va començar això a la infància, no?, quan vam començar a créixer i vam començar a tindre aquest bombardeig d'informació i de cultura japonesa, no? I una miqueta fins a dia d'avui. Segueixo cada dia que passa, estic més enamorat d'aquest país. Per sort, la meva companya Nichi està vivint allà i estic molt content per ella i té moltes coses a explicar-nos. Llavors, Nichi, què tal si et presentes i els expliques una miqueta les teves aventures per allà? Hola, bona tarda. Jo soc la Nichi. Com han dit, ja porto uns anys vivint al Japó, primer com a estudiant, ara treballant en una empresa. I res, també participo en el podcast amb aquesta visió ja no tant de turista, sinó ja com a resident en el Japó i intentant dir que a mi també m'encanta el Japó, si no, no estaria aquí, això és el més important, però hi ha també algunes coses que sent de turista la gent no es dona compte. I llavors porto una mica aquesta visió també, fent una crítica tant per lo bo com lo dolent del Japó. I res, i segueixo aprenent, o sigui, porto uns anys però encara vull aprendre més sobre aquest país. No tinc encara suficient. Tots suposo que tenim un punt d'inflexió, un punt de partida de començar-nos a enamorar o començar-nos a interessar pel Japó. Quan seria o com seria que us comença a passar això, que comenceu a veure que és més que un hobby, que hi ha alguna cosa que us hi atrau i que voleu anar i voleu viure i voleu saber més sobre aquest país? Com comença tot? Jo trobo que sempre ho hem parlat, sempre que parlem amb algú i fem aquesta frase, no?, aquesta pregunta de com comença tot això, ja ho he comentat abans, si no ho dic ara, i és que jo trobo que a Catalunya vam tindre una sort brutal de tindre l'ocasió i l'oportunitat de poder consumir, des de ben petits, no?, poder consumir tota aquesta cultura japonesa, tots aquests animes que ens arribaven, i bàsicament jo trobo que era lo poc que tenia, no? Llavors, sí que és cert que
trobo, o és la sensació que em dona, que la idea del Japó o la figura, la imatge del Japó no estava tan internacionalitzada arreu del món, i sí que és cert que fins fa cosa de 10-8 anys jo no em vaig començar, diguéssim, a adentrar en el món del Japó. Suposo que és a mesura que nosaltres ens vam fer grans una miqueta més i nosaltres ja personalment vam començar a buscar informació sobre aquest país, doncs, ja sigui informació gastronòmica, viatges, cultura, etc. no? I començar a entrar-hi mica en mica, doncs no crec que va ser fins llavors que vaig començar a entrar en aquest món. Llavors això, un cop entres no surts, crec que ens ha passat a tots, un cop entres aquí doncs que et trobes que és com una sensació de nostàlgia, a mi em provoca una sensació de nostàlgia, com si ho haguessis viscut prèviament però no has tingut mai abans un contacte amb aquella cultura, no? Però com que vosaltres tres que heu tingut l'ocasió d'estar-hi, especialment tu, Nietzsche, no? La sensació que em dona és com si jo fos japonès, o sempre hagués sigut japonès, i que no sé com he arribat a Catalunya i estic aquí, no? Però tot em crida l'atenció, tot és brutal, no? Sí que és cert que hi ha coses doncs, que no estic d'acord amb segons quines coses, però més o menys que així va començar tot, no? Una miqueta mamant el que era els animes del K3, bàsicament, i mica en mica doncs, jo personalment començar a buscar fins a dia d'avui. Per fer una història una mica diferent, jo també tinc uns altres punts que també tenia a veure. A mi ja des de ben petita el tema dels idiomes i tal m'encantaven, o sigui, sobretot el xinès. Tenia moltíssima curiositat per aprendre xinès, o sigui, ja sabeu, a Barcelona, que hi ha restaurants xinesos per tot arreu, ja des de petita és que tenia molta curiositat per intentar desxifrar, no? Això com es llegeix, no sé, era com una mena de... Això com ho pot entendre la gent? O sigui, jo ja tenia molta curiositat en aquest tipus de llengües que no tenen abecedari com nosaltres. I, clar, això sumat amb tota l'explosió d'anime que venia, que, clar, jo en aquell moment, que com era petita tampoc entenia la diferència, no? Doncs per mi era com molt semblant, no? Perquè en els openings sempre sortia japonès i, clar, jo ho relacionava amb les lletres xineses. I al final sí que vaig saber que era japonès i tal, i ja era com... M'agrada l'anime moltíssim, també tinc curiositat per l'idioma, o sigui, ja va ser he d'estudiar l'idioma per poder veure més d'això. I també, clar, per viatjar ja, no? I veure com és això, o sigui, ja era un tema no només també d'anime, sinó ja cultural. Tot el tema d'Àsia sempre m'ha agradat moltíssim, i avui en dia també m'agrada molt. No només al Japó, els països veïns també m'interessen molt. I sí, jo crec que l'explosió va ser per l'anime aquest del K3. Si no hi hagués això de l'anime, potser ara estaria a la Xina o vés a saber a on. Però sí, va ser una mica per això. Clar, jo potser inclús me'n vaig una mica més enrere perquè sóc abans del K3 i llavors jo en aquella època ho mirava en castellà. Encara no hi havia Bola de Drac, encara no hi havia... Hi havia Arare. Recordo l'Arale, però mica en mica va sortir Bola de Drac, després van anar sortint alguns animes d'aquests i sempre em fixava molt amb l'escriptura. L'escriptura també per mi va ser un punt de dir què hi diu, com s'entenen, i llavors recordo anar a la biblioteca i buscar llibres en japonès, i recordo el primer llibre que vaig tenir que es deia Arushan Takano, que era una nena que vivia al Japó i t'explicava la seva escriptura, les frases traduïdes en català, i a mi aquí ja se'm va obrir un món de dir jo això ho vull saber. Això ho vull saber i vaig passar per etapes de més obsessió, a menys, hi havia moments que no tant, però sí que és veritat que els dibuixos van fer molt. Sí. Doncs ara em toca a mi. Aviam, intentaré donar les meves raons fora del manga i l'anime. L'entreteniment japonès em fascina. Vale, perfecte. Soc molt fan d'això, soc molt fan dels videojocs en general. Què passa? Que l'any 2016, a la clausura de Rio de Janeiro, veig el primer ministre del Japó sortint d'una tuberia amb el gorro d'en Mario. Me'n recordo estar-ho veient per la tele i parlar amb mon germà de dir, no, jo allà hi seré. Jo no sé com, però quan passi això, jo estaré al Japó. Vaig començar a tenir més curiositat encara per l'idioma, vaig posar-me a estudiar pel meu compte i això, i llavors ens vam conèixer. I va ser un altre punt d'inflexió perquè va ser com, ostres, una persona que té la mateixa d'això, en viatjar al Japó i tal, i a partir d'aquí ja ho vaig començar a veure una realitat. I l'últim punt d'inflexió va ser anar-hi. Podríem dir que
crec que entre tots tenim aquest sentiment de bola de neu. Comences amb una cosa i després descobreixes més coses i això et fa créixer encara més les ganes de descobrir, conèixer, estudiar, no? Viatjar i això encara fa la bola més gran i més gran i més gran. Fins que jo coneixo gent que hi ha anat 8 vegades al Japó i que només va al Japó de vacances amb la ostres, arribarà un punt que et cansaràs? Jo crec que no, perquè sí que és cert que és difícil cansar-te, no? Però sí que és cert que aquest sentiment d'un cop comences i no surts, crec que el tenim tots, sí. Doncs ara potser he enfocat una mica més a la Nietzsche. Hem parlat molt de les ganes d'estar-hi, de conèixer-ho, però hi ha una petita diferència entre anar-hi i gaudir-ho i anar-hi i ser resident, treballar-hi, tenir el dia a dia. Llavors, què ens podries dir del fet de viure allà al Japó? Doncs també depèn molt de quin estil de vida vols i també de quina feina estiguis buscant o el que sigui. Si intentem parlar de la típica vida, no, que té un típic japonès, per dir-ho, per generalitzar una mica, ja sabeu el mite, no, de que treballen molt i desgraciadament doncs, té part de raó. Fa una mica de pena perquè crec que el Japó està una mica desaprofitat en aquest sentit, o sigui, com a japonès crec que no disfruten tant del país com podríem fer-ho nosaltres. I en aquest sentit, sí, crec que un turista, no, o bueno, inclús un estranger resident, crec que pot disfrutar molt més del país que un japonès normal. Sobre el tema, sí, de les diferències, no? Si és per ser estrangera o més bé dir soc occidental, què pot haver? Bueno, jo personalment en el meu dia a dia no noto cap diferència. També és que crec que la gran diferència sobretot no és de ser occidental o asiàtic o estranger japonès. Jo crec que aquí la gran diferència és saber japonès o no saber japonès. Crec que aquesta és la gran distinció, perquè si saps japonès, per molt que siguis estranger, la veritat és que tothom et tractarà d'igual. Crec que, sempre hi ha gent boja en tot el món i sempre et creues amb el típic, no? Però, en general, el que és el dia a dia no hi ha cap distinció. El tema burocràtic, realment tan caòtic i tan difícil és viure al Japó? O sigui, com a resident habitual? Et refereixes al tema visats, també, per exemple? Sí, correcte. Justament això. Vull anar-me'n a viure al Japó, què he de fer? Si tens tots els requisits que et demanen, és fàcil. El problema són aquests requisits. Perquè, per exemple, per treballar necessites una carrera universitària o 10 anys d'experiència. Si no tens res d'això, és molt difícil. Hi ha gent que ho ha aconseguit, que jo, sincerament, no ho sé. No sé com ho han fet perquè realment és molt, molt complicat. Per això, molta gent que està aquí no tenen carrera o tal, normalment és gent que està casada amb un japonès, perquè quan et cases tens tots els drets, igual que un japonès. Inclús té més drets que jo, que estic treballant. Sí, quan tens un visat de feina també hi ha uns requisits. Jo, per exemple, el visat de feina és per uns tipus de feina. Hi ha una llista. Sobretot, i pels estudis que tens només pots treballar dels estudis. O sigui, jo que soc enginyera, m'he tret enginyeria electrònica industrial, només puc treballar al Japó d'això. No puc treballar d'una altra cosa, com per exemple, no sé, en un restaurant o no sé, de recepcionista o inclús, no sé, d'investigadora en un... No puc, perquè no tinc la capacitat. No tinc la capacitat, no tinc el títol. Una cosa és tenir la capacitat, que la pots tenir, però aquí l'important és el títol. Si no tens el títol, aquí la capacitat no et serveix per res. Ostres, veus? És curiós de saber això, de que, jo què sé, si jo sóc dissenyador però trobés feina de X altra cosa, clar... El problema aquí no és l'empresa, o sigui, l'empresa et pot contractar, però qui diu el sí o no és immigració. Immigració hi ha una sèrie de requisits. Si tu no els compleixes, és igual que l'empresa vulgui fer tot el possible perquè estiguis allà. D'aquí molta gent parla una mica que és una mica racista en aquest sistema perquè només vol gent, o sigui, volen estrangers d'alt nivell, que diem, no? O sigui, gent amb qualificació. És un tema una mica complicat. Llavors és això, la burocràcia és complicada, però si compleixes els requisits, doncs, només triga temps.
però t'ho donaran. Si algun dia ens ho plantegéssim ja ho sabríeu. Veig difícil, però bueno. Bueno, mai se sap, la vida dona moltes voltes. Alexa, referent al teu contacte amb el Japó com a turista, quines impressions t'has emportat del país? Bueno, jo tinc aquí una llista de coses que m'agradaria destacar el per què al Japó i no en un altre país, i és que jo sóc un aficionat, sóc un friqui de la tecnologia, llavors anar al Japó és com anar a la Meca, no?, del friquisme. Llavors, partint d'aquesta base, jo trobo que el Japó és un país molt bo i molt idoni per ser realment com tu ets. Sí que és cert que tu, per exemple, aquí a Barcelona, tu anessis vestit, jo què sé, fent un cosplay de X personatge i em mirarien com un bitxo raro. I em dóna la sensació que això ho fas al Japó i aquesta visió ja no hi és. Simplement, doncs, trobo que poder respecte o poder perquè està més ben integrat aquest aspecte cultural, no? Però sí que és cert que em dóna la sensació que tu realment pots ser qui ets sense ser jutjat. Llavors, partint d'aquesta base, que m'encanta, trobo que també la seguretat que hi ha al país, la puntualitat, la gastronomia, la disciplina, els convinis, per exemple, a mi em fascinen, o sigui, jo soc un fan número 1 dels convinis, no? I llavors, totes aquestes facilitats i tots aquests petits matisos, quan vinc aquí a Barcelona i els comparo, no m'omplen. I és per això una miqueta doncs, el per què m'agrada aquest país, el respecte, el fet de respectar altres persones, entendre altres cultures, haver-hi tantes cultures juntes en un mateix lloc i que es puguin conviure sense cap problema i tots amb harmonia, per mi és el que més em pot arribar a agradar d'aquest país. I una de les coses que més em van xocar de la nostra experiència és, a part, com dius tu, de la disciplina, de l'educació. Ens vam passar la meitat del viatge fent així i dient sumimacent perquè és que per tot deixaves passar algú i reverència. Compraves en un convini i reverència. Els carrers estaven molt nets per ser una gran capital, per exemple, a Tòquio. No hi ha papereres, simplement et guardes les coses a la bosseta i ja ho tiraràs. Vull dir, tot això, aquesta netedat, aquesta societat tan disciplinada, ostres! Jo trobo que aquí és impensable. I trobo que això no és una cosa actual, sinó que ve arraigada de fa molts anys enrere i que això és una cosa que s'ha anat construint. Però sí, és el que tu dius, això és el que més activa, és el que més et xoca. Sí que és cert que nosaltres com a turistes pensem que si el dia de demà anem a viure al Japó, que viurem a la gran ciutat, rodejat de neons, de cartells publicitaris, de gratacels i de zones plenes de persones, però jo trobo que la realitat, i vull fer un petit matís amb el que ha dit abans de Nietzsche del saber japonès, jo trobo que el que es troben les persones que realment van a fer aquest canvi i a viure al Japó doncs és que no acabis vivint a la zona comercial sinó a la zona residencial, per tant tot allò ho tens a fora, no ho tens a mà, i llavors zones o barris on ningú parli en anglès. Llavors jo trobo que, com bé ha dit la Nietzsche, és molt important ni que sigui marxar amb una base i amb molta motivació per aprendre. Perquè nosaltres marxem amb una idea com a turistes i sí que és cert que tu arribes al Japó i vas amb la boca oberta a tot arreu perquè tot t'encanta, però sí que és cert que depèn de quin context hi ha coses que se't faran més feixuques o no. Llavors, és no perdre la motivació perquè per això hi has anat, no? Bàsicament. A mi m'ha fet molta gràcia una cosa que ha dit perquè m'ha vingut un record al cap, que és el que tu dius, el fet de ser acceptat en allà tal i com ets. A mi em va impactar molt també veure un home de negocis amb la seva cartera i que hi portés un Totoro penjat. Vull dir, això em va fascinar. Correcte. Saps? Vull dir, un pare de família, el que sigui, no el veus aquí a Barcelona anant a treballar amb un ninotet, és que ni de broma. I en canvi allà això són petites coses que ja són acceptades i és així. Vosaltres ens podríeu dir llocs no tan coneguts o que hagueu visitat o que conegueu i us agradaria anar-hi? O sigui, nosaltres tenim alguns llocs pensats que també direm, però si amb la vostra experiència ens volguéssiu dir llocs que us han agradat o que us agradaria visitar diferents, també ens encantaria. Jo, el primer cop que hi vaig estar, amb la meva parella vam fer una ruta, i vam fer les 3 grans ciutats, com vosaltres heu dit, i vam afegir-hi Nara i Nikko. Llavors, va ser a l'estiu de 2018 que per casualitat va donar amb lo del tifón Heavy, no sé si el recordeu, i això ens va fastidiar una miqueta el que ve ser l'experiència. Però jo, si us pogués recomanar 2 o 3 llocs, us recomanaria Nara,
Bàsicament doncs, perquè està al costat d'Osaka i de Kyoto. I també recomanaria també Nikko, perquè és una excursió que crec que està a 1 horeta i mitja de Tòquio amb transport públic, i és una miqueta també de veure doncs, la imatge del Japó més rural. Llavors, són sortides que no recomano fer-les més llargues de 2 dies, perquè sí que és cert que són pobles molt macos, són pobles molt petits. Llavors no hi ha molta oferta turística. I un cop ho vegis tot, veure-ho per segon cop encara, però quan vagis a fer la tercera volta doncs ja diràs, és que ja ho tinc molt vist, m'agradaria aprofitar més el temps. Llavors jo us recomano, la gent que tingui pensat anar-hi, doncs, que planifiqui doncs, com una ciutat de pas d'1 o 2 dies, però com us he dit, la Nietzsche crec que té molt més que explicar-nos. Com hi ha la típica ruta de Tòquio, Kyoto i tal, una ruta que jo recomano, que ve d'una mica de camí, és anar per Gifu i Nagano, que està, des de Nagoya es pot anar, que està entre Tòquio i Kyoto. Tens Nagoya i a partir d'allà pots moure't cap al nord, que és reconegut com els Alps japonesos, i la veritat és que si vols veure una zona rural molt autèntica i natura pura, la prefectura de Gifu i Nagano són perfectes. Sobretot si vas a l'hivern, prepareu-vos per tota la neu que hi ha, però igualment és molt maca aquella zona, sobretot Shirakawa-go, és un poble que també és conegut per allà, i és molt, molt maco. És el que dèieu, que al Japó hi ha una imatge de tecnologia i tal, però per mi la imatge del Japó és la imatge rural i la imatge de ciutat, perquè no hi ha res entremig. El Japó és molt extremista en aquest sentit. I després, si ja us voleu anar una mica més lluny, doncs teniu Shikoku i també Kyushu, que ja està una mica més lluny. Si esteu molts dies, doncs potser sí que està bé. I Kyushu, la zona de Kumamoto, Kagoshima, Oita, és molt, molt maca, també és natura pura. Sobretot, aquests jocs és millor llogar un cotxe. Sí. És molt més recomanable, perquè el transport públic és mínim, que també hi ha una imatge de que al Japó els trens i tal funcionen perfecte, en porta a tots els jocs, però a la zona rural no és així. La veritat és que en aquest sentit és una mica tercermundista el país. Però és el que hi ha, o sigui, hi ha molt poca gent vivint i és molt, molt rural. Sobretot a Kyushu també hi ha molts onsens, perquè és una zona volcànica. Fem una petita referència. La Saori és la nostra companya ella és guia turística de Kumamoto, si no m'equivoco. Treballa allà. Sí. I sempre ens diu de lo maco que és, de lo bé que faríem si mai passem per allà, no? Que hi ha moltíssimes coses que ens sorprendríem. I sí que és cert, i recuperant el que ha dit a la Nietzsche del transport, de llogar un cotxe, si us plau, llogueu un cotxe, però vingueu amb la llicència internacional, que no us passi com a mi em va passar. Jo vaig anar a llogar una moto i em van dir no, si no tens el carnet internacional. No ho sabia. Clar, jo em pensava que passaria com a Europa, que sí que tens aquesta mena de conveni, que sí que pots conduir per tota Europa amb un cotxe, però al Japó necessites el carnet internacional. I això s'ha de fer prèviament, doncs a Barcelona crec que has d'anar a la DGT, i allà doncs el sol·licites. I crec que val 15 euros. Res, són 2 duros, però s'ha de saber amb antelació, perquè això no t'ho diu ningú gairebé. Tu penses que pots anar conduint, pots llogar un cotxe allà, però realment et trobes amb això allà, que t'impedeix, no? Mira, doncs molt bé per comentar-ho, perquè estic convençut que, igual que nosaltres o tu, hi ha molta altra gent que no ho devia saber. I tornant als llocs poc turístics, per dir-ho d'alguna manera, a mi em sorprèn que tothom parla del Mont Fuji. És una cosa que, evidentment, és una icona total del Japó. Però, per exemple, hi ha un lloc hi ha llocs que estan molt a prop, que jo he sentit per animes o el que sigui, que són Hakone i Shizuoka, que no sé com són, perquè la gent tampoc ho visita, o almenys la gent que conec jo que ha viatjat per allà, no s'hi han parat mai. Vull dir, potser sí que han visitat el Mont Fuji, però a mi em semblen llocs que, no sé, jo crec que m'agradaria veure. Personalment he estat a Hakone, també a Shizuoka, he estat tota aquella zona, i Hakone és molt maca, realment jo ho recomano. Em sorprèn que molta gent, és més, jo en el meu primer viatge al Japó jo vaig anar a Hakone perquè ho vaig llegir por ahí que estava bé, i em sorprèn que molta gent no hi va, i inclús els mateixos japonesos, hi ha molta gent que conec que no ha anat, i em sorprèn perquè jo crec que és una zona bastant famosa, turística, i està molt bé, a mi em va sorprendre molt. El que passa és que si vols veure el Fuji, com
com a tal. Sí que és veritat que a Hakone es diu que es veu molt, però realment és bastant difícil de veure si no està el cel ben clar, perquè el problema del Fuji és que ja està sempre ennuvolat i encara que el tinguis aquí, no el veus. Està tot ennuvolat i és una pena. La meva recomanació després de ja portar uns anys al Japó i la meva experiència és que al final, a l'hivern-primavera és quan més possibilitats tens de veure'l. Les vegades que he vist bé el Mont Fuji ha sigut des de l'octubre o novembre fins a abril, més o menys. D'abril a octubre em sembla que no l'he vist mai. Doncs, ja que esteu parlant de... Bueno, heu comentat això del Mont Fuji, hi ha un mirador que és molt maco, que està a la prefectura de Yamanashi, que es diu... Allò que es diu... És el llac de Kawaguchi, i que és una de les imatges més representatives del Japó, no només de Tòquio, sinó del Japó, ja que es veu una pagoda, que és una construcció... És que no sé com definir-la. Una construcció japonesa en amunt, i de fons es veu un llac enorme, i de fons es veu el Mont Fuji en primera vista, no? Són petites excursions que pots fer des de Tòquio, que no són gaire estona, igual que pots escapar-te per Yokohama o per Kamakura, doncs podries fer una excursió cap aquí. Ho tindrem també present. Volies afegir alguna cosa, algun lloc que et fes gràcia veure? Jo escap els noms, sincerament. Jo vaig llegint, em vaig mirant per Instagram, sobretot moltes localitzacions, vaig guardant, en els dorames que mirem veiem els sectors barris, que estan... Sí, les prefectures. Exacte, i vaig anotant, però de memòria, així dins d'un lloc, encara no. Per aquesta primera toma de contacte, que és aquesta col·laboració que ha sigut tot bastant improvisat i estic molt content que ha sigut com un col·loqui així entre amics. Ja podríem donar-ho per tancat i res, si us ha agradat, deixeu els comentaris, podeu també parlar de temes concrets que voleu que toquem, amb la Nichi, amb l'Alexa, amb els dos, amb qui sigui, perquè ens ha agradat molt l'experiència. I a vosaltres dir-vos que moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres, sobretot també la Nichi des del Japó, que allà ja és molt tard, a aquestes hores, i està aquí amb nosaltres aguantant i us estem molt, molt agraïts. Igualment, nois, ha sigut una estona molt... Se m'ha fet molt curt, de fet, és com si haguéssim just ara començat a gravar. Hi ha moltes coses que no s'han comentat, però és el que dieu, del Japó hi ha moltes coses que es poden parlar i si a la gent li agrada, doncs, perquè no un dia parlar sobre un tema més concret. Igualment, sí, per qualsevol tema o el que sigui podem explicar més. I sí, jo encantada. Moltes gràcies també per convidar. I ara, si en algun moment es posen temes sobre la taula més concrets, ens agradaria moltíssim comptar amb vosaltres. I creiem que per avui això és tot, ja us deixem lliures, pobres, que portem aquí una estoneta ja. I res, un cop més, moltíssimes gràcies. A vosaltres, nois. Ciao. Recordeu que també ens podeu seguir a Instagram, a Twitter i al Facebook. Esperem que us hagi agradat molt. Moltíssimes gràcies i ens veiem al proper vídeo de... Aventura per Japó!